Soy Cámara, el programa del CCCB. Blind Wiki, svelare ciò che non si vede. Blind Wiki, desvelar allò que no es veu. Imatges de cotxes mal aparcats i obstacles al carrer. Persona cega caminant amb el bastó pel mig del carrer. Aquesta és la participació catalana a la Bienal de Venècia. Parla Antoni Abad, artista. Que és una Bienal d'Arts Visuals, no? I presentem un projecte que no es pot veure, en realitat, no? Que només és a través de les narracions que fan els participants que t'obliga a imaginar-te com és aquella ciutat o a percebre-la d'un altre lloc. Blind Wiki, Roma, 2015. Marco en un encreuament bloquejat per cotxes. Intenta trobar una sortida. Incivisme, imatges de cotxes mal aparcats. Blind Wiki és una idea que neix a partir de projectes que havia fet anteriorment amb persones amb mobilitat reduïda. Llavors, bueno, doncs vam fer un mapat de la ciutat, dels obstacles i les barreres arquitectòniques que hi ha a la ciutat, que van fer els propis participants. Més imatges de cotxes que obstaculitzen el pas dels vianants. Parla Roc Parés, comissari. Blind Wiki ha anat a Venècia en el context d'una Biennale d'Arts Visuals aquest any 2017, perquè cada any l'Institut Ramon Llull convoca un concurs. Aquest concurs de comissariat ens hi van presentar l'Ameri Cuesta i jo. Foto i currículum d'Ameri Cuesta, comissària. Foto i currículum de Roc Parés, comissari. Proposant el projecte d'Antoni Abad, Blind Wiki, l'estatement general que havia formulat Christine Massel, que era la comissària aquest any de la Biennale, que tenia a veure amb la idea de generositat dels artistes, lligava molt bé amb l'esperit amb el que l'Antoni Abad ha estat desenvolupant el seu treball aproximadament, diria, des de l'any 2004, quan va començar a desenvolupar aquestes xarxes ciutadanes utilitzant, en aquell moment, primitius telèfons mòbils per facilitar que diferents col·lectius en risc d'exclusió social s'expressessin per ells mateixos. Imagini di barcarizzi pericolosi. Imatges d'embarcadors perillosos. Carrers que acaben a l'aigua. L'Antoni utilitza l'espai protegit cultural, que és l'espai de l'art contemporani, per justament crear projectes que no tenen la pressió comercial que tenen les televisions i les ràdios i que fan que es produeixin injustícies enormes com que aquesta gent no tinguin veu. Menú de la APP de Blind Wiki, amb les etiquetes creades pels participants. So ambient, perill, aigua, ponts, cultura, places venecianes, entorn, Venècia de nit, carrers que acaben als canals, tàctil, olors, esglésies, pous, referències. Poder caminar pel carrer amb els telèfons i anar escoltant aquella cartografia sonora que han fet els ciutadans. Aquest projecte, que és una xarxa ciutadana adreçada al col·lectiu de persones cegues, però feta amb uns criteris d'inclusió, ens permetia obrir dimensions que d'alguna manera portaven frescura a un context de saturació d'imatges en una Biennale on la saturació és una de les característiques principals. Jo crec que aquesta paradoxa és interessant, no? d'aquesta actuació de la Biennal. I els participants els entusiasmava la idea de participar en una Biennal d'Arts Visuals i poder oferir la seva percepció de la ciutat.
Grava Elena. Soc al Mercat del Peix, a Campo de la Pescaria. És un lloc amb molta gent i molt sorollós. Fa olor de peix perquè aquí, a la meva esquerra, hi ha les parades. A la meva sinistra, a hora 10, ci sono i banchi. Hi ha una altra part de tot això, que és un cert avorriment amb el bombardeig d'imatges, no? Que és algo que jo pateixo. No? Mappe con registrazioni di ambiente sonoro di diversi participanti. Mapes amb registres d'ambients sonors de diversos participants. Vam decidir convertir l'espai expositiu en un camp base, un espai que fos accessible a totes les persones, dissenyat per la gent d'Avanti Avanti amb criteris d'accessibilitat universal. Imatges dels participants i del disseny de Blind Wiki. Espais i plafons informatius en braille del projecte. Ens parlen de les olors i de l'àudio i del tocar i de què es pot tocar. Llavors aquells participants s'hi dediquen molt amb això, perquè a més s'estimen les seves ciutats, l'estimen molt. I ens parlen sobretot de com sonava Venècia i de com sona ara, de quina olor feia Venècia i de quina olor fa ara. Naturalment el tocar no ha canviat tant, no? Hasta allà continua estant allà. Allora, io mi chiamo Anna. Em dic Anna Amirati. Soc pensionista i vaig néixer i créixer a Venècia. I miei posti si sono incentrati. Les meves entrades s'han centrat sobretot en la cultura. Su quelle che sono. També en les curiositats venecianes. Curiosità venezianae. Sul toccare. Sobre tocar pedres, perquè per mi les pedres parlen. I diverses coses. Mentre passava, buscava, pensava sobretot en si algú altre li podria interessar allò que m'atreia a mi. Per nosaltres ha estat extraordinari que Blind Wiki arribés a Venècia perquè sabíem que un dels mapamundis més antics que conservem avui dia és el mapa de Fra Mauro, un monjo que va viure a Venècia. Imatge del bust de Fra Mauro. No es va moure mai de Venècia i potser no es va moure gaire de la seva cel·la. Imatges del mapa de Fra Mauro. Però va aconseguir fer el mapamundi més complet de la seva època. Amb un cercle molt tancat d'experiència personal, podia ser un gran aglutinador, una mena d'embut del qual va acabar destil·lant aquesta imatge. No? Dues persones muntant una versió facsímil del manuscrit il·lustrat original de Fra Mauro, conservat a la Biblioteca Nacional Marciana de Venècia. No hi ha Amèrica, ni tampoc Austràlia. El que sí és amb gran detall és Àsia per primera vegada. També al Japó per primer cop. Parla Nat Williams, comissari de la Biblioteca Nacional d'Austràlia. Java està pintat molt clarament. Madagascar és anomenat Diab. I en una inscripció molt petita hi diu: aquí comença el mar fosc. Una referència a allò desconegut, més enllà de l'oceà Índic, d'una manera molt imaginativa. Sabien que hi havia més coses allà fora, però ells no les coneixien. La cartografia té aquesta cosa extraordinària que ens parla de la transversalitat de coneixement entre art, ciència, humanitats, no? No l'hem d'anar buscant al món de l'art amb ordinador, la transversalitat de coneixements la podem trobar en la cartografia. Són mapes que poden tenir una capacitat de suggerir o d'informar més enllà del que és el territori i l'experiència que en podem tenir com a éssers humans. No? Imagini di calli morte pericolose. Imatges de carrers morts perillosos. Mm.
Imatges de carrers de Venècia amb embarcadors sense barrera ni senyalització. Una mena de realitat augmentada en la qual, caminant pel carrer, no solament les persones cegues i amb baixa visió poden escoltar i fins i tot fer-ho servir per guiar-se, si vols, sinó que també aquell mapa d'allò que no es veu també ho poden fer servir la resta de la societat per entendre com es viu aquesta ciutat o fins i tot contribuir-hi, fins i tot l'app està oberta a tothom. Elena digita en braille con el cellulare. Elena tecleja en braille amb el mòbil. Els mòbils per les persones que tenen baixa visió són una revolució. Hi ha moltes persones que ja no tenen ordinador perquè amb el mòbil ja tenen segurament tot el que puguen arribar a necessitar. Et guien, tens accés al conèixer tot el coneixement que hi ha a internet i tot el, no? Hi ha tota una sèrie d'aplicacions que es poden fer servir, etc. Llavors és un gran avenç. Com fan servir les persones cegues els telèfons mòbils, etc. Tecnologies que ara ja estan molt més madures i que permeten desenvolupar aquest dispositiu molt més a prop d'aquell somni que havia tingut uns anys abans. Són experiències veritablement pioneres d'ús de mitjans, diguem, intel·ligents que expandeixen teòricament les capacitats humanes. No? Per una banda, la veu sintètica, que llegeix per a les persones que no tenen visió, llegeix qualsevol cosa que estigui escrita amb text al mòbil, o totes les imatges que tinguin text alternatiu, per exemple. I després, amb això, si les aplicacions estan prou, la sintaxi de les aplicacions està prou ben construïda, són més o menys accessibles a les persones cegues. No arribaran segurament mai a substituir la funcionalitat d'un bastó o d'un gos, perquè són eines que no han necessitat desenvolupar-se gaire, però que funcionen perfectament. No? Un bastó realment t'indica, no? A part tal com estan fets en l'actualitat, no? Ho veuràs si no pots passar per allà, O sigui, el bastó t'ho dirà. I un gos també ho sap. Giulia passeja amb el seu bastó pels carrers de Venècia. Giulia cammina con il bastone a dorso duro. Clar, a mi el projecte Blind Wiki no m'interessa perquè em digui que els cecs veuen el món d'una persona diferent, sinó que m'interessa perquè em diuen que tots veiem el món d'una forma diferent, tots el vivim d'una forma diferent. Que els cecs el deuen veure d'una forma diferent no deixa de ser, clar, una confirmació de que tots el vivim d'una forma diferent. I el que és extraordinari és com podem desplegar la tecnologia no com a barreres, sinó com a formes de superar aquestes diferències o d'enriquir la nostra vivència tan limitada amb les vivències limitades dels altres. Per això aquest valor de la creació col·lectiva, on l'esforç col·laboratiu crea un mapa de la ciutat de Venècia, i jo crec que dir-ne mapa és interessant perquè té aquesta idea que és un repositori de coneixement, però no és necessàriament una imatge única ni estàtica. Diguéssim que és com un bloc de plastilina que li pots donar la forma que vulguis, no? I que cada, col·lectivament, i que a cada ciutat agafi un caire, no? La Giulia en un embarcador. Sí que han posat un gran èmfasi en aquesta part sensorial i, en canvi, coses com l'accessibilitat les han tocat molt de passada. Perquè Venècia no és una ciutat tan inaccessible per a les persones cegues, en realitat. Amb un bastó o amb un gos, Venècia no té cotxes. Llavors, un dels principals perills no hi és. No? Llavors,
Tu pots sobreviure molt bé a Venècia, sent no tenir visió o tenir poca, només amb aquestes dues ajudes, no? I coneixent-la, no? Vivint-la cada dia. Bueno, però això ja seria igual en qualsevol altra ciutat. Ara que el projecte té moltes capes i moltes dimensions, també hi ha una part molt interessant, que és que es va desenvolupar un còmic amb el dibuixant Max, que és una experiència pionera de còmic tàctil que t'explica algunes de les impressions i alguns dels aspectes del projecte, no només per a persones cegues, però amb una atenció molt especial al que és aquesta translació del llenguatge del còmic a un llenguatge tàctil. Imatges del còmic tàctil d'en Max. Silenci, olors, balanceig, veus, eco, a l'ombra, remar, estret, campanes, humitat. Clar, sempre es parla de visualització, de justícia, però és que hi ha molta gent que no ho pot veure, això, no? Llavors, més que delimitar, és dir, ostres, anem a veure què passa amb els altres sentits. En aquest cas, segurament, més que cap altre, és l'àudio. Encara que els participants venecians van parlar molt de les olors, també de la ciutat. Persones cegues tocant objectes en diferents museus. Sempre és al revés, no? Són ells els guiats i que més o menys se preparen programes als museus i als centres d'art especials per a aquestes persones, no? I que més o menys es toqui alguna cosa, no sé què, però posar-ho al revés jo crec que era el que tocava, no? O sigui, com és la ciutat? A veure, a urbanisme, a arquitectura, haurien de tenir cecs que els hi expliquin com és la ciutat, no? Com naturalment n'hi ha d'haver amb mobilitat reduïda o amb sords, no? El que sigui. Sí, primer volia aclarir una cosa. Això no són xarxes socials, sinó que són xarxes ciutadanes. Jo m'estimo més denominar-les així, una mica per marcar diferències també, perquè no pretenen, a part de no ser comercials, no pretenen unir milions de persones virtualment, sinó que són petits grups que s'expressen per la resta, que treballen per ells mateixos, no? per conèixer la seva ciutat i conèixer-se entre ells, però que són tan generosos oferir això a tothom, no? I tothom en pot gaudir, si vol escoltar o fins i tot col·laborar. Aquesta seria com una diferència. Després hi ha una altra idea que et volia dir del que m'has dit. El més gran èxit que poden tenir és que els participants se'l facin seu i continuen, no? Continuen dotant-lo de continguts i reunint-se, etc.